Però també hi ha un element que no se'ns escapa aquí, que és l'element de totes les persones que porten el virus, però són totalment asimptomàtiques, que desconeixen que són portadores i que, per tant, també són en aquell moment, quan estem asimptomàtics, és aquell moment on doncs, som més transmissors. I, per tant, és molt important poder detectar aquestes persones asimptomàtiques, recomanar aquest aïllament, i aquí sabem que aquest és un element molt important i molt difícil moltes vegades de complir.